Aquests dies els conductors de Catalunya van una mica de cul amb el tema de la velocitat variable i l'anticicló. Convergència i Unió s'esforça a dir que els canvis en les seves decisions no han comportat cap problema. Però vegin com reacciona aquest camió que volia anar a Castelldefels a 120 i s'acaba d'assabentar per la ràdio que s'ha de tornar a anar a 80. Aquest segon fa la mateixa maniobra, però en aquest cas s'acaba d'assabentar que han tancat el Riviera. En aquest tram de la C32, tots els cotxes saben que encara s'ha d'anar a 80, mentre que el motorista es pensa que ha tirat endavant la reforma d'Artur Mas i ja pot anar a 120. Els que pateixen les conseqüències més dures d'aquests canvis són els encarregats de manteniment, que es cuiden d'apretar els botonets que canvien els números dels cartells lluminosos. Ahora 80, ahora 120, si es que esto cambia más que el Real Madrid entrenador. La indecisió en les mesures de la velocitat variable fa cometre encara més infraccions als conductors, com és el cas d'aquesta noia que es veu obligada a utilitzar el mòbil mentre condueix. Carinyo, que estàs mirant les notícies. Sí, per què? Què diu el Mas de la velocitat variable? Ah, ara està dient que es pot anar a 120. Així que apreto, li foto. No, espera, que no passis de 80, que diu que hi ha anticicló. Oh, per favor, quin lío, eh? Per sort no hem hagut de lamentar cap accident i tothom ha quedat més o menys content. Bé, tothom menys el camioner de l'inici que volia anar al Riviera i finalment va haver d'acabar anant al Bagdad.